per ser aquí. Gràcies al doctor Esteller, que ens ha ofert una primera conferència des de les 9 del matí amb uns altres grups que hi havia. Comencem aquesta segona sessió. En aquesta sessió veiem que tenim diferents estudiants de graus, com grau en enginyeria biomèdica, grau en biologia, grau en biotecnologia de la Universitat de Vic. Gràcies per ser aquí. També tenim preuniversitaris de dos centres de secundària, Institut del Voltreganès, Institut Antoni Pous i Argila de Manlleu, amb el seu professorat. Abans de res, només explicar-vos que enguany, en aquest programa Ciència i Societat, s'ha obtingut un premi, que és Distinció Jaume Vicens Vives. En aquest programa s'acosta als estudiants universitaris i preuniversitaris a la ciència més innovadora, a partir de l'impuls de diversos projectes pedagògics de divulgació científica, com són aquests que teniu aquí presentats. Premi Llegim Ciència, Mercat de Tecnologia d'Osona, Tertúlies de Literatura Científica. Veiem que aprendre ciència a través de la lectura és engrescador de per si. Avui hem llegit, o bé algunes persones llegireu, aquest llibre del doctor Manel Esteller, No sóc el meu ADN, que avui ens presenta. Per presentar-vos al doctor Manel Esteller, tindríem molta estona, per tant seré breu. El seu currículum és molt extens, molt brillant. Vosaltres sabeu que és una persona reconeguda i una autoritat en l'aspecte de l'epigenètica. Ell és doctor en Medicina, professor d'investigació ICREA, director del programa d'epigenètica i biologia del càncer a IDIBEL, Premi al millor investigador de l'Associació Europea per la Investigació del Càncer a l'any 2000. Des d'allà tenim molts premis que podríem anar anunciant, però us remeto a l'any 2013, Premi Rei Jaume I, Premi d'Investigació Biomèdica Severo Ochoa a l'any 2014, la Medalla Josep Trueta al 2015, Premi Nacional de Recerca al 2015 per al reconeixement en el que és l'epigenètica, els seus estudis, Medalla d'Honor en categoria d'or del Parlament al setembre del 2016, a fi de reconèixer la seva trajectòria científica en l'estudi del càncer. Premi Internacional de Catalunya a l'any 2016, junt amb altres personalitats científiques, Manel Esteller, Josep Baselga, Joan Massaguer. És un gran divulgador científic. Veiem que en aquest programa de tertúlies de literatura científica hem tingut l'oportunitat de que vingui tant a l'edició de la 8a edició com a la 10a edició per parlar d'un primer llibre que va escriure, Aposta per la salut. Enguany, en aquesta 11a edició, ens ve a presentar No sóc el meu ADN, de manera que et donem la paraula. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bon dia a tots, benvinguts. És un plaer ser aquí, gràcies per la invitació i per fer-me fer doble sessió. Us voldria dir que us presentaré aquest treball avui de què significa l'epigenètica, perquè és important per a la recerca, i també transmetre's la idea, com he fet abans també, de que jo ara estic aquí, en aquest lloc, aquesta tarima, però d'aquí 10-15 anys estareu vosaltres, alguns de vosaltres. I això és important que ho sabeu i que no us diguin que no podeu ser-hi aquí i altres llocs no millors, diferents que aquests. És important, teniu un gran potencial i aquest potencial ara esteu fent les bases el mateix. Sisplau, continueu aquest camí. El treball vostre és el que us diferenciarà i aquest treball no té que vindre condicionat per altres factors. La qualitat de fem aquí, de les coses que fem a Catalunya, és la que ens farà forts. Per tant, sisplau, continueu treballant i estudiant i demostrant la vostra qualitat. Jo avui parlaré d'epigenètica, de què és això, de què significa i la relació amb el genoma i amb les malalties. Dir-vos que quan parlem de biologia moderna hem de començar més enllà de la classificació dels fòssils, que eren vist com quelcom inert, mort, que va fer Linneo, que va fer les grans classificacions i taxonomies dels éssers vius, hem de parlar d'una biologia més fluida, més dinàmica, i en Charles Darwin, tornant del seu viatge i amb Wallace, va començar a parlar d'aquesta idea de l'evolució.
i de l'evolució, en part definida per una frase molt senzilla, a vegades, que es diu survival of the fittest, vol dir supervivència dels millors adaptats. Els millors adaptats no té per què ser els millors adaptats genèticament, per la seqüència de l'ADN, perquè ell no tenia ni idea de l'ADN. De fet, no tenia ni idea de genètica, perquè la genètica ve per una persona una mica més jove, que va ser aquest religiós que era en Mendel. I en Mendel, que és el pare de la genètica clàssica d'heredar uns gens, tampoc sabia d'ADN, perquè a aquella època no hi havia l'ADN. L'ADN estava, però ningú el reconeixia com a estructura. I en realitat, en Mendel envia una carta explicant les seves troballes de genètica a Darwin, i la llegenda diu que la carta va quedar sense obrir sobre la taula. No hi ha una comunicació entre ells dos. Ara, si haguéssim tingut Facebook, suposo que seria més fàcil. Però en aquella època aquella carta va quedar oberta sobre la taula. Hi ha un altre personatge interessant per mi, també la història d'aquesta biologia, que és Jean-Baptiste Lamarck, que és un aristòcrata francès, que a l'època els aristòcrates feien coses útils, no com ara, i aquest aristòcrata francès el que va fer és establir una teoria, en part, que deia que era possible heredar caràcters adquirits. Ell posa l'exemple erroni, clàssic, que són les girafes que estiren el coll per arribar a les fulles més altes, i aquest caràcter estirar el coll pot passar a la seva generació. Sabem que no és cert, això. I no és cert perquè aquest caràcter està en una cèl·lula molt allunyada de la cèl·lula reproductora. Si això hagués passat amb una cèl·lula d'espermatogònia, un espermatozó, un òvul, sí que podria haver passat potser a la seva generació. I això és l'epigenètica moderna, també, aquesta herència possible de caràcters adquirits si afecten cèl·lules reproductores. Aquesta capacitat d'heredar caràcters va ser pervertida en part per aquesta persona i altres. Aquest és el Lysenko, que és per ser ministre de Ciència de la extinta Unió Soviètica, que va fer un experiment molt raro, que va fer ratolins, es talla les cues de moltes generacions i diu, després de 10 generacions, ara tinc ratolins sense cua. No era cert, s'ho va inventar, perquè la cua és el mateix que la girafa, és una cèl·lula allunyada de la cèl·lula germinal, per aquest caràcter no pot passar a la següent generació. El pare de l'epigenètica moderna és en Waddington, que en Waddington no és Premi Nobel, perquè per ser Premi Nobel has d'estar viu, o morir-te el cap de setmana abans, també, és possible. I en Waddington la seva disciplina va ser reconeguda com important quan havien passat ja molts anys de la seva mort. En Waddington es parla de que l'epigenètica és l'herència de l'activitat del genoma que no està determinada a la seqüència genètica, no està determinada en la combinació d'A's, C's, T's i G's del genoma, sinó la química de l'ADN, de l'ARN i de les proteïnes que controlen l'ADN, que controlen la informació de les cèl·lules. Barrejant en dos conceptes, aquí en teniu un dia que em vaig escapar a Brno, que és el convent on Mendel fa els experiments, i recomano, encara és barat, anar a Brno, i allà podeu veure els horts on van fer els experiments, amb els pèsols, i on es van establir les bases de la genètica moderna, de forma molt senzilla per aquest religiós. És evident que la genètica no ho és tot, perquè si no tindríem aquest animal, que malauradament ja fa anys que no està entre nosaltres, que és l'ovella Dolly, que va ser el primer gran mamífer clonat. Dolly tenia el mateix ADN que la seva mare, era idèntica a nivell de l'ADN, però Dolly era fenotípicament aspecte i malalties diferent. Dolly tenia diabetes de tipus 2, tenia obesitat i tenia artritis. I va ser sacrificada perquè no patís més, en el fons. Per què ho tenia, si l'ADN era el mateix? Perquè l'ADN era el mateix, però com es controlava aquest ADN era diferent. Les marques químiques que controlaven el seu material genètic no van ser les adequades, perquè en el laboratori són bons transferint l'ADN, però no tan bons transferint com es controla l'ADN. La genètica, per tant, és això, és aquest abecedari, el que ven transferir a Dolly, però el que no van ser tan bons és transferint la seva epigenètica, que és l'ortografia, la gramàtica d'aquest abecedari, els accents d'aquestes paraules, les cursives, les majúscules, etc. Si parlem de les senyals químiques en detall, la més senzilla de les epigenètiques és potser la més genètica de les epigenètiques, que seria la metilació de l'ADN en humans. En humans nosaltres tenim A's, C's, T's i G's, i la C, la citosina, pot ser metilcitosina, i això s'associa normalment amb inactivar la seqüència d'ADN que està per sota. Això ho fem humans, però altres espècies fan altres coses. Les plantes tenen metilcitosina, però tenen metiladenina, i és clau
per florir i per tenir fruits i perquè recordar un hivern de fa 3 anys. Aquestes són marques químiques que tenen l'ADN a diferent nivell. Per als humans usem sobretot la citosina de l'ADN i la seva metilcitosina, encara que usem altres marques epigenètiques, com les histones, unes proteïnes que l'ADN s'embolcalla al voltant d'elles. Per tant, hi ha unes marques epigenètiques de metilació de l'ADN, de modificar les histones, d'un ARN especial que parlaré breument després, i hi ha una comunicació entre aquests tres nivells que determinen l'ortografia, la gramàtica del genoma. I això és molt important, perquè quan passem d'aquest nen preciós, aquest adult normal, i aquest senyor ja no tan preciós, en aquest sentit, l'ADN no canvia, és el mateix, sempre és el mateix. Quan morim i seqüencien, en realitat hi ha poques mutacions a l'ADN normal. Però el que canvia és com es controla el genoma, les marques químiques que van transformant aquest nen, aquesta persona, ha de créixer, ha de canviar el color del cabell, diuen que creixerà el nas i les orelles, serà més alt. Tots aquests canvis seran canvis epigenètics que tenen un impacte en l'expressió de moltíssims d'ARNs missatgers i no missatgers. I en realitat això està en part determinat per factors externs, tots ho sabem, l'alimentació, els nens poc alimentats o mal alimentats tenen canvis d'aspecte importants. I la història fa experiments a vegades, per exemple una gran fam que va haver a Holanda i Bèlgica a la Segona Guerra Mundial, degut a que els aliats van sitiar les tropes de nazis situades en aquests països, va provocar aquesta gran fam i les dones embarassades d'aquests països, els seus fetus es van adaptar a sobreviure amb poca ingesta calòrica. Però van arribar els aliats, van guanyar ràpidament, va arribar la xocolata, el pla Marshall, i aleshores es van crear uns grans obesos que van aparèixer. Per què? Perquè el seu ADN està preparat ara per sobreviure amb poca ingesta i va arribar tant menjar que no van poder adaptar-se. L'adaptació epigenètica era bona per sobreviure, però la història va provocar aquest canvi. Hi ha altres factors externs que també són evidents en individus o animals amb el mateix ADN. Aquest és un animal que es diu agouti, un ratolí, que de forma saludable, quan està sa, és marrón. I si li dones un excés de folats, i folats és un grup, és la substància d'una nou universal del grup químic metil, que són, per exemple, les embarassades, per evitar els defectes del tub neural, doncs en aquest cas, aquest ratolí que és marrón es torna groc. I el ratolí groc té aleshores ratolinets grocs, també. Però aquests ratolins grocs, si tu li treus ara el folat, es tornen marrons. Canvia un aspecte, canvia l'alimentació. Fixeu-vos en tantes discriminacions injustes de la gent, sol pel color de la pell. Si sabessin que en el fons és una mica de química, un grup químic aquí i allà, veritablement es donen compte que no té cap sentit. Dir-vos que hi ha uns escenaris importants en epigenètica, sobretot en malalties, i que determinen en part la identitat de les patologies i de les cèl·lules. Aquest és un dibuix original d'aquell senyor, d'en Waddington. Ell va dibuixar a mà aquesta cèl·lula, que és una cèl·lula mare, que és capaç de generar un cervell, un fetge, una bufeta, un ronyó, sense cap canvi en l'ADN. Totes les cèl·lules nostres, des d'aquí fins a la punta del peu, tenen el mateix ADN. No és del tot cert, hi ha una que és diferent. No he imaginat totes. Totes tenen el mateix ADN. Però l'aspecte és molt diferent. Una neurona ha de produir un neurotransmissor. Una cèl·lula del cor ha de bategar. Com ho fa si l'ADN és el mateix, la seqüència? Doncs fa una epigenètica diferent de cada teixit. Dona una identitat a cada teixit diferent. I, per exemple, al laboratori, nosaltres podem agafar unes cèl·lules embrionàries com aquestes i donar un fàrmac epigenètic, un fàrmac que canvia les marques químiques de l'ADN, provocar una diferenciació cap a l'epiteli i crear una pell. Simplement, no tocant l'ADN, sinó tocant la regulació de l'ADN. Aquest pigment verd és un pigment típic de la pell. Fins i tot en un òrgan tan petitet com l'ull, aquest ull, que de fons a mi em recorda un peix, en aquest ull, que és tan petit, allà conviuen òrgans altament especialitzats, el múscul, la retina, el líquid que està entremig. Com és possible? Perquè cada un d'aquests teixits petitets té un epigenoma diferent que fa que faci la seva funció de forma específica i que s'alteri, a més, de forma específica. Pots agafar la retina, l'esclera, l'iris, el coroide i veure com hi ha una epigenètica diferent de cada teixit que li dona la funcionalitat. Per tant, hi ha identitat de les cèl·lules, identitat dels teixits, però també identitat de les espècies.
si mirem els nostres parets més propers, la família més propera que tenim, a part de la que tenim a casa, la família més propera que tenim són els primats no humans, entre ells el ximpancé, és el nostre germà directe. El ximpancé i nosaltres compartim el 99,9% del nostre genoma. Per tant, som quasi completament idèntics. Per nivell de l'epigenoma són 90%. Per tant, hi ha un 2% de l'epigenoma que és diferent entre nosaltres i el ximpancé i que podria explicar variants diferents o fenotips diferents i comportaments diferents d'ambdues espècies animals. Un altre exemple d'identitat no és l'identitat sol d'espècie, de teixit i de cèl·lules, sinó identitat personal. Persones amb el mateix ADN han de ser exactament idèntiques, comportar-se igual i tenir malalties al mateix temps? No necessàriament. Aquí tenim els bessons, bessons monocigòtics. Els bessons monocigòtics podem imaginar que venen del mateix ou, no? Podem dir? Per tant, tenen el mateix ADN, la mateixa seqüència, però una persona pot ser més prima i l'altra més obesa, més introvertida i més extrovertida. Això no pot estar a la seqüència d'ADN, que és idèntica, ha d'estar a una altra banda. I el que vam trobar allà és que entre ells o elles, hi ha diferències epigenètiques. Aquesta noia té un gen metilat i aquesta noia el té no metilat, i això provoca una diferència d'activitat del seu genoma. I això provoca les diferències fenotípiques d'aspecte i de malalties entre aquestes persones. A nivell de malaltia, aquí tenim dues germanes monocigotes, que amb dues són portadores d'una mutació d'elevat risc de tenir càncer de mama i ovari, una mutació del gen BRCA1, però una té el càncer als 40 i l'altra 70. Com és possible si tot l'ADN és el mateix? Perquè l'ADN és el mateix, però la forma en què es controla no. I la persona que tindrà el càncer, el seu ADN es descontrola, s'altera epigenèticament abans. Aquí tenim una foto d'epigenomes. Aquí, en línies verticals, tenim diferents epigenomes de diferents bessones. Les bessones que tindran la malaltia, anys abans de tenir el tumor de mama diagnosticat, clínicament, aquell epiteli mamari està canviant, està progressant en la tumorogènesi. Es veu a nivell epigenètic. I nosaltres, que no tenim bessons, aparentment, per què som diferents? Som diferents perquè tenim una genètica diferent. Poca, però una mica diferent. Són diferents també perquè tenim una epigenètica diferent. Aquest és el primer estudi poblacional que es va fer a nivell epigenètic i es van agafar tres poblacions, podem pensar, extremes d'humans. Es van agafar africans subsaharians, es van agafar europeus caucasians i l'ètnia Han de la Xina. I sol mirant l'epigenoma de la sang, podries dir, aquesta persona, aquest DNA que m'has passat ha de pertànyer a una persona de l'ètnia Han, per exemple. No vol dir ni pitjor ni millor, vol dir les diferències poblacionals que han permès adaptar-nos als ambients en què les persones han viscut durant segles. Això està canviant, evidentment. I en realitat aquests estudis també donen suport a estudis genètics i demostren en part que tots nosaltres, quasi tots, en de fet, venim d'aquí. Tots els humans venim d'esta part d'aquí i a partir de part d'aquí vam anar a les parts del món. Ens vam originar a la banya d'Àfrica. Aquestes variants polimòrfiques o poblacionals epigenètiques, algunes són completament innocues, per exemple, si ens agrada més el dolç o el salat, si tenim la pell una mica més moreneta o una mica més blanqueta. El color de la pell és multifactorial, però altres sí que s'associen a malalties, per exemple, el risc de diabetes, sobretot de tipus 2, que és diabetes de l'adult, associada a l'obesitat i al sedentarisme, al Parkinson o a les infeccions, la tolerància a infeccions. Això explica en part perquè quan anem a un país que no hem estat mai, i ens exposem al seu microbioma, ens exposem als seus microorganismes, als seus bacteris, als seus virus, fem una malaltia de forma ràpida, fem febres, perquè no estem adaptats. La primera adaptació als microorganismes acostuma a ser una adaptació epigenètica. Si portes generacions i generacions vivint amb els mateixos bitxitos, doncs evidentment t'has adaptat allà. El teu cos s'ha adaptat. Primer s'adapta epigenèticament i eventualment s'adaptarà genèticament també. Dir-vos que entre les marques epigenètiques, la més coneguda és la metilació, i una cosa que sabem en càncer, per exemple, que entrarem una mica allà amb aquesta patologia, és que hi ha uns gens que ens protegeixen contra el càncer, uns gens que són anticàncer. La cèl·lula tumoral que fa és seleccionar el carregar-se aquests gens. Com se'ls inactiva, com se'ls carrega? Moltes formes, mutacions, però a vegades el que fa és simplement silenciar-los. Fica aquesta senyal de tràfic de stop, que és la metilació, i fa que aquell gen no s'expressi, estigui completament mut a la cèl·lula tumoral i no faci les coses bones que hauria de fer. Quines coses bones? Aquests són gens
supressors de càncers, són inactivats en tumors per mecanismes purament epigenètics. Doncs aquest gen ens hauria de protegir contra la formació de nous vasos sanguinis, hauria d'evitar que el tumor s'alimentés, hauria d'evitar la neoangiogènesis. I el tumor ho selecciona i el gen no es produeix. Aleshores, el tumor atreu vasos cap a ell per créixer, per alimentar-se. Aquí tenim aquest gen de la ecaderina, que és un gen que el que fa és, com una àncora, juntar les cèl·lules entre si, que estiguin enganxadetes. Què fa el tumor? Silencia aquest gen, es perd l'àncora i les cèl·lules pot escapar. Pot originar la metàstasis, per exemple. Selecciona el tumor com si fos una microevolució, allò que li va bé per créixer. Survival of the fittest a un nivell dolent, a nivell del tumor. En càncer, cada cop estem, per molts motius, motius científics i econòmics, també diria jo, estem intentant buscar cada cop medicines més personalitzades, més de precisió, tractar el pacient adequat, amb el fàrmac adequat, en el temps adequat. La quimioteràpia general ha fet molt pel càncer. Ha curat tumors com el de testicle. Avui un futbolista té un càncer de testicle i el mes està tornant a jugar una lliga de màxima competició. I això és degut a quimioteràpia clàssica. Però és cert que la quimioteràpia té efectes secundaris i a vegades no és efectiva. I aleshores, el que busquem nosaltres, igual que aquest personatge de la mitologia grega, és buscar quin és el seu punt dèbil. No? Pues aquest guerrer d'aquí, de Troia, tenia el punt dèbil aquí, justament. Doncs cada tumor té un punt dèbil. És qüestió de trobar-lo. I en com l'has trobat, trobar un fàrmac contra aquell punt dèbil. I això estem fent-lo cada cop més. Quan jo vaig començar, la teràpia personalitzada del càncer s'arribava a un 2%. Avui estem al voltant d'un 30% de medicina personalitzada del càncer. Per tant, hi ha hagut un avanç important. Per tant, la idea aquí és passar d'aquest paradigma de tractar tothom igual, per tipus de tumor, si tens càncer de colon, donar 5 fluoracil i oxigenoplatí, a dir, si tens càncer de colon, anem a mirar en detall. Com té això i això, anem a donar aquest fàrmac. Com té això i això, anem a donar aquest altre fàrmac. I això és la medicina de precisió, que també és menys tòxica, en aquest sentit. La idea, per tant, és agafar un tumor i tenir una empremta genètica i epigenètica del mateix, que ens permeti indicar un fàrmac adequat que serà efectiu en aquell tumor. I aquí teniu gens que estan inactivats de forma epigenètica, que ja ens permeten predir fàrmacs. D'aquests tenim aquest exemple d'aquí, que és un gen que repara l'ADN, que està hi ha una pèrdua d'activitat amb els tumors per un mecanisme purament epigenètic, purament d'ortografia del genoma, que ja està aprovat per al seu ús clínic en tot el món. I avui en dia, quan tens un tumor cerebral, que es diuen gliomes, es mira aquest gen i si el tens metilat tens aquest tractament, i si està no metilat, tens un altre tractament diferent. I això classifica els pacients. Però un problema emergent que estem tenint és el següent. Avui, el 80% dels pacients responen bé a la teràpia inicial, sigui de precisió o quimioteràpia global. Responen prou bé. Però bona part d'ells hi ha el que diu el relapse. És a dir, el tumor torna a aparèixer a l'any i mig, imagineu-vos, als 2 anys o als 9 mesos, i aquest tumor que apareix acostuma a ser resistent a la primera teràpia. Ha desenvolupat una resistència. Aquí tenim un dels casos més espectaculars contra un fàrmac de nova generació, a més, dels moderns. Aquí tenim un pacient que té melanomes. Tot això són melanomes. Té davant, l'esquena i el tòrax. Aquí veieu aquest melanoma, aquest d'aquí, aquest d'aquí, aquest d'aquí. Aquest melanoma, a més, té una mutació específica en un cogen que es diu BRAF. Li pots fer un fàrmac específic per eliminar aquest oncogen BRAF. I l'efecte és espectacular. 15 setmanes, pacient net, completament net, ho sembla. No li veus res, aquest pacient està net, aquest pacient, en 15 setmanes. Però què succeeix? A les 23 setmanes, el tumor ha reaparegut. I el tumor que ha reaparegut és exactament el primer que hi havia, en quant a localització. Aquest tumor d'aquí és aquest tumor d'aquí. Aquest tumor d'aquí és aquest tumor d'aquí. Per tant, el que ha passat és el següent. El fàrmac ha matat el 90% de les cèl·lules tumorals. I no el veus. Però el 10% ha crescut en presència del fàrmac. Ja li ha encantat el fàrmac en el fons. Ha seleccionat una forma de créixer en aquest context del fàrmac. Aquesta selecció és el que parlem de resistència, de l'adquisició de resistències. S'ha adaptat. Survival of the fittest, una altra vegada, supervivència de les cèl·lules millors adaptades.
Aquí el que fem és, normalment ara és un joc de gat i gos, i ara que el tumor és resistent a aquest fàrmac, ara pot ser sensible a un altre. És una mica com a passar abans que no hi havia calefaccions, no? Que hi havia mantes i tenies fet el cap, tu poses la manta a dalt per tapar-te el cap, però te'ls tapaves els peus i tenies fet els peus. Si tens fet els peus, anem a fer una teràpia contra els peus, en aquest sentit. I si tapes els peus, destapes el cap. Per tant, aquest tumor que ara és resistent a aquest fàrmac, potser ara és sensible a un altre, perquè s'ha destapat d'alguna via celular. Aquests són gens que hem associat nosaltres a l'adquisició de resistències a fàrmacs, i el seu mecanisme d'adquisició és purament epigenètic. Per exemple, aquest gen, quan tens un tumor de colon, i donen oxidoplatí, que és un fàrmac donat a aquest tumor, quan desenvolupa resistència, el que fas és metilar aquest gen. I la metilació d'aquest gen és associada a la resistència a oxidoplatí, a aquest fàrmac. I hi ha formes d'intentar ara carregar-se aquest gen per tornar a ser el tumor quimiosensible. Una altra cosa que estem usant bastant en oncologia és la irrupció dels marcadors moleculars per intentar detectar el tumor quan és molt petitet o per fer el seguiment. Per exemple, en orina podem detectar un marcador epigenètic que permet detectar el càncer de pròstata. I l'orina és un material que fem cada dia, per tant no és invasiu, el pacient pot anar i donar l'orina, i aquesta orina hi ha ADN, i amb aquest ADN hi ha marques epigenètiques que pots detectar per trobar un càncer de pròstata, per exemple, i diferenciar-ho d'una hiperplàsia benigna, un procés, com diu el nom, més benigna, que no acabarà amb el pacient. Un altre test que també estem contents de desenvolupar, i és un test que s'ha aprovat l'any passat per l'Agència del Medicament a nivell europeu i també americà, és un test que permet ajudar en una malaltia molt complexa, que és la metàstasi, i entre la metàstasi una metàstasi especial. La metàstasi és que el tumor s'escapa d'on ha nascut i se'n va lluny. Si ha nascut a la mama, se'n va a la costella, si ha nascut al pulmó, pot anar-se al cervell. S'ha escapat. I és qui mata el pacient. El 90% de la mort del pacient amb càncer oncològic és per la metàstasi, no pel primari. Però hi ha una metàstasi encara més dolenta, que és la metàstasi d'origen desconegut. El metge troba una metàstasi, però no troba el primari, d'on ha nascut aquest, on està el primari. Això representa al voltant d'un 5-10% de l'oncologia actual. I és un problema greu. Aquests pacients acostumen a morir en 9 mesos, de forma bastant matemàtica, a més. El que hem fet nosaltres és fer un test que, fent la foto de la metàstasi, la foto de l'epigenètica, l'epigenoma et permet dir on està el tumor primari, quin és el tumor primari que l'ha originat. El procés és molt senzill. El que fem és agafar el material epigenètic, en aquest cas l'ADN modificat de la metàstasi, i li fem la foto. I la foto d'aquest epigenoma la comparem en un àlbum de 10.000 fotos de tumors humans que tenim al laboratori, de metàstasis, i diem, doncs aquesta foto s'assembla a la foto del càncer de colon, de la família de la mama, la família de l'ovari, la família del pàncreas, etc. És una mica allò de trobar les similituds i diferències. I pots trobar, per tant, ara donar un diagnòstic. Això és la comprovació que el diagnòstic que donem és correcte. En aquest cas, per exemple, és un cas interessant, és un pacient que diem que el diagnòstic d'aquella metàstasi és que ve d'un càncer de mama, i l'oncòleg es mira com bitxos raros. Per què? Perquè era un home. Però aquell home tenia càncer de mama. Encara que és raro, el càncer de mama pot aparèixer en homes. Evidentment l'oncòleg no s'espera, no hi pensa que serà un càncer de mama. Aquest és un cas interessant perquè aquí diem que la metàstasi ve del pàncreas, però quan li fan una tomografia d'emissió de positrons o un TAC, no hi ha res al pàncreas, no hi ha primari al pàncreas. Però a les poques setmanes, el primari dona la cara. Això groc d'aquí és un càncer de pàncreas. Fixeu-vos, aquest és un tumor que el primari era petitíssim i es veia. Per això no surt de la imatge. Però ja havia donat metàstasis. Sempre creiem que la metàstasi va al final del procés. Però a vegades hi ha tumors petits que poden donar metàstasis. Es diu early dissemination, disseminació precoç dels tumors. D'acord? Per tant, això també ho demostra. Molt bé. Una cosa és estar més o menys satisfets o no acadèmicament, però si serveix a algú aquest tipus de proves, són útils a la gent o no? A part de donar el diagnòstic correcte, dona un avantatge? Creiem que dona un avantatge. En nostres estudis i altres, com aquest, com nosaltres també hem demostrat, el que ens diuen, i nosaltres ho hem fet aquí amb aquest test epigenètic, és que si aquest pacient amb metàstasis d'origen desconegut, tu li fas el diagnòstic i és tractat en funció del tumor que té,
un primari, sigui mama, pròstata, colon, pulmó, pàncreas, encetat en funció del primari, aquests pacients viuen el doble de temps. Per tant, estem parlant de teràpies que no són curatives, són malaltia disseminada, avançada, molt avançada, disseminada, però estem donant el doble de temps a les persones, com a mínim. No només això, sinó que aquest doble de temps que dones, podem trobar un altre defecte en el qual associar un fàrmac. Per exemple, aquí tenim un exemple d'una senyora en el qual arriba la metàstasi, fem el test diu EpiCoop, i el test ens diu que aquella metàstasi ve d'un càncer de pulmó. Però com és una senyora relativament jove i no fumadora, vam sospitar que tenia una mutació, i tenia una mutació en un gen que es diu EGFR, i aleshores tinc un fàrmac específic contra aquest gen. Aquesta pacient, 4 anys després, està viva. Una pacient que està morta als 9 anys. Als 9 mesos, exactament, perquè és bastant matemàtic això. Per tant, el coneixement molecular, epigenètic i genètic, ha donat una oportunitat a aquest tipus de pacients. Dir-vos, a més, que és important per mi, també, que aquest coneixement ha de tenir una transferència tecnològica. Catalunya té una de les recerques biomèdiques més important, com a mínim del sud d'Europa, anem a dir-ho així. I això ha estat degut a que ha hagut una aposta, a més, per molts governs transversals per la recerca biomèdica que ha estat, per sort, compartida per tots ells. Però és important també transferència tecnològica. No sols fer bons descobriments, sinó que un d'ells arribin a l'aplicació i si poden generar riquesa econòmica local, molt millor encara. Doncs en aquest cas, aquest producte que vam fer el descobriment, al mateix temps que el descobriment, vam aconseguir no sols patentar-lo, sinó llicenciar-lo i que una empresa com Ferrer sigui capaç avui de vendre-ho internacionalment, el producte. I després els americans puguin posar un producte fet aquí, fet a casa, en aquest sentit. És important. I a més, aquí hi haurà molts llocs de treball, esperem, per molts de vosaltres. Un segon nivell epigenètic important, a part de la metilació, d'aquesta marca química, és a nivell de les histones. Les histones són les proteïnes que l'ADN s'embolcalla al voltant d'elles, com unes caniques que l'ADN està al voltant d'elles. L'ADN mereix 2 metres, perquè cap i que la cèl·lula està molt compactat. Però com es compacta en una neurona, és molt diferent de com es compacta en una cèl·lula cardíaca o una cèl·lula del budell. Molt ordenat. I el grau de compactació de la proteïna amb l'ADN depèn de la química, de les químiques, com es modifica. I es modifica com? Per metilació, com l'ADN, però també per acetilació, fosforilació, etcètera, etcètera. Moltes marques químiques. Aquí veiem totes les marques químiques. I això és un llenguatge que es diu el codi d'histones, que és bastant complicat. És més complicat que l'ADN. L'ADN té una marca i les histones tenen moltes marques. Acetilació, fosforilació i molts aminoàcids a canviar. Però a part d'això, és que hi ha una complexitat, que és el que denominem el genoma fosc. Perquè quan pensem del genoma, pensem gens, ARN missatger, proteïnes. Però això és un 10% del genoma. El 90% restant fa altres coses. Altres coses que fa, entre elles, és produir ARN que no és missatger, que no és codificant, que es manté com àcid ribonucleic. I que dius, per això què serveix? Una cosa dels científics o serveix per a alguna cosa? Doncs la cèl·lula ho fa servir molt i nosaltres ho fem servir cada dia. Les dones són dones perquè hi ha un ARN no codificant que està actuant en elles. Aquest ARN no codificant el que fa és inactivar un cromosoma X en la dona. Si no hi hagués aquesta molècula petiteta d'ARN no codificant, doncs hi haurien 2 cromosomes X activats i seria un estat d'intersexe a totes les dones. I no us feu contents dels homes, perquè els homes també tenim un ARN no codificant molt important per nosaltres. Hi ha un ARN molt petitet, una misèria, diria jo, són 21 nucleòtids, que el que fa és produir testicles. Si el no tens aquests 21 nucleòtids petits, no hi ha testicles en tots els homes. Per tant, fa la seva funció. Funció com a important, com a mínim, a la meitat de la població. A part d'això, a part d'aquestes marques, com a tals, aquestes marques poden ser modificades per fàrmacs, també. Poden ser diana de nou fàrmacs. No sol per produir altres fàrmacs, sinó elles ser modificades. Són fàrmacs epigenètics. Aquí tenim tota aquesta família de fàrmacs, dels quals hi ha 6 aprovats per el seu ús en oncologia. Són sobretot en leucèmies, en linfomes i en sarcomes. Són els tumors del múscul esquelètic i dels ossos. I aquests fàrmacs estan usats i estan aprovats i tenen un efecte molt bo en malalties que no hi havia tractament abans. Us volia també esmentar breument que això és important per càncer, evidentment, però també fora del càncer. I fora del càncer hi ha moltes malalties que anomenem malalties monogèniques
els síndromes raros, malalties minoritàries, que el gen que està mutat és un gen epigenètic, un gen de l'ortografia de l'ADN i de les histones. Acostumen a cursar amb immunodeficiència, gent que no es pot defensar de les infeccions, o alteracions del neurodesenvolupament, gent que no acaben de madurar les neurones. Per tant, acostuma a ser patologia infantil. El síndrome de Rett és la malaltia genètica on el gen epigenètic està més implicat i aquí la mutació és en el gen MCP2. Aquest gen és un gen que el que fa és unir-se a l'ADN metilat, com un imant. Quan ve una citosina metilada, s'uneix i això ajuda a reprimir el genoma, reprimir de forma fisiològica, correcta, el genoma. No és que ens passa a les nenes, doncs a les nenes no poden reprimir el genoma. El seu genoma està desreprimit, perquè els hi falta aquest factor, els hi falta un accent. Si no falta l'accent a la paraula, no saps quina entonació donar-li. I això provoca, en part, la malaltia. Aquesta malaltia és una malaltia neurològica, com podeu pensar, i no és per nosaltres senzill agafar aquestes nenes un trosset de cervell i mirar-lo al laboratori. Sembla èticament no massa aconsellable. Aleshores, el que fem nosaltres és agafar la malaltia d'aquestes nenes, la mutació, i ficar-la a un ratolí, per exemple, la mateixa mutació humana al ratolí. Fixeu-vos una cosa, aquesta nena, fixeu-vos que fan les manetes aquí, com la junta, això és degut a que les nenes també tenen una discapacitat intel·lectual, però també tenen cert comportament autista, i junten les manetes, es fan gestos que repeteixen, i què fa el ratolí quan hi fiques la mutació? Doncs reprodueix el fenotip del síndrome de Rett. Un ratolí normal, tu agafes per la cua i el que fas així, i el síndrome de Rett, el ratolí que fa és juntar les extremitats. Està repetint, fins i tot en cosa tan pueril com seria juntar les manetes, és capaç. Per tant, això es demostra, primer, que l'evolució existeix, perquè els mateixos gens són compartits entre nosaltres, i ratolins i altres, i que segon, que podem usar aquest model per estudiar el cervell, de què està passant. Doncs aquí tinc menys problemes ètics, tinc alguns, però menys, agafo el cervell d'aquests animals i començo a mirar què està passant amb els seus cervells alterats pel defecte del síndrome de Rett. Això ens ha permès veure que aquests animals tenen un defecte de dopamina. Els hi falta dopamina, que és un neurotransmissor molt important. On falta dopamina també és el Parkinson, una malaltia que es tracta avui donant L-DOPA, que és un que acaba produint finalment dopamina. Doncs vam pensar, doncs per què no donem L-DOPA a la síndrome de Rett per evitar el defecte dopaminèrgic? I això ho hem fet amb aquests animals i això millora la sintomatologia. Millora l'apnea, que és la falta de respiració, millora els tremolors, epilèpsia, millora fins i tot l'activitat motora, millora fins i tot la resolució de problemes. Pots ficar l'animal en un laberint i ara va molt més ràpid, resol el laberint molt més ràpid ara, com un animal normal. Per tant, no estàs curant la mutació està allà, però estàs disminuint la sintomatologia associada a la mutació pels mecanismes epigenètics. Dir-vos que els síndromes genètics són complicats també, i sobretot si més participen en mecanismes epigenètics, i una cosa que estem veient és el següent, que reflecteix aquesta diapositiva. Tenim nenes amb síndrome de Rett, que es diu el neuròleg síndrome de Rett, mirem la mutació i no té mutació. No té mutació en el gen MCP2, que és el gen responsable per síndrome de Rett. Doncs què passa? Passa a vegades que aquestes nenes o nens tenen mutació en un gen que s'uneix a l'MCP2. Per tant, no importa si falta una cosa o l'altra, al final et carregues aquella via epigenètica. Però a vegades el que passa és que aquelles nenes no són síndrome de Rett. Aquestes nenes tenen altres síndromes, síndrome de Dravet, amb aquesta mutació, síndrome de Joubert, amb aquesta mutació, etc. Per què passa això? Perquè pel pobre metge, quan arriba una nena que no parla, parla molt poc, que no es mou, que té una apnea, que té epilèpsia, el quadre clínic pot semblar un Rett, i fa el que pot, sembla un Rett, però la genètica t'acaba de confirmar, és un Rett, un Joubert, un Dravet o el síndrome que toca. I això és important, per què? És important perquè algun d'aquests síndromes sí que tenen un tractament sintomatològic i hi ha unes teràpies avançades en els mateixos. Per tant, si saps la mutació que té aquella nena o aquest nen, podràs intentar millorar la seva qualitat de vida, si hi ha un bon estudi genètic fet de la mateixa. Un òrgan que us voldria explicar, que també té a veure una mica amb el desenvolupament, que és l'òrgan de l'última frontera, segurament en biomedicina, és el nostre cervell, evidentment. Jo sempre dic que jo em dedico a oncologia, també en part,
perquè molt jovenet vaig ser prou valent de fer neurologia, perquè era massa complicat, i vaig dir, oncologia és més senzill. I això és el cas, oncologia és molt més senzill que la neurologia. I això perquè el cervell és primer l'òrgan que intenta entendre's a si mateix, això ja que és un problema, no? Estàs intervenint al sistema. I el cervell és un òrgan molt plàstic, que canvia molt. I aquest és el primer estudi on vam demostrar que des del 0 als 16-17 anys, l'epigenoma del cervell va canviant contínuament. Per què? El període màxim d'aprenentatge. Mai s'aprendrà tant com del 0 als 18, mai. És el període màxim d'aprenentatge. Després, dels 18 als 65, hi ha cert aprenentatge. Però és aquesta, aquest plató, una miqueta, però vas aprenent coses. Vas aprenent coses. Per 65 comences a baixar, comences a desaprendre coses. El desaprendre hauria de ser bastant gradual, que és el que esperem, que sigui gradual. Però a vegades hi ha un desaprenentatge que és dràstic. Quina és? La demència. La demència hi ha un desaprenentatge dràstic, en aquest sentit. I això ho demostra també a nivell de l'epigenoma. L'epigenoma es veu claríssimament com va canviant, després és més o menys estable, des dels 18 als 65, i després torna a caure a poc, hauria de caure a poc. Això és important en malalties. Per exemple, hi ha malalties que típicament debuten en la postadolescència, com si, per exemple, l'esquizofrènia. Aquestes malalties, molt probablement, ja hi ha dades, estarien associades a una mala programació última. Si estàs programant el cervell des dels 0 als 18 i a l'últim moment es desprograma, o la programació és incorrecta, i això provoca aquestes alteracions de l'esquizofrènia. Però també és important al final de la vida, com he dit. Al final tu has de desaprendre poquet a poquet. I però hi ha gent que a partir dels 60 hi ha aquest desaprenentatge molt important, ràpid, que és les demències, entre elles l'Alzheimer. Hem estudiat el diferents regions cerebrals i amb el còrtex cerebral de l'Alzheimer hi es veu una pèrdua de senyals epigenètiques. Es perd l'accentuació, es perd la separació de les paraules, es perd la negrita, el text queda tot junt. És a dir, el genoma és incapaç de fer la programació adequada, d'expressar adequadament els gens. Els gens alterats, sobretot, acostumen a ser gens de la via de la proteïna beta-amiloide i de la proteïna tau, que ja s'han associat també a demència. Això passa amb el còrtex, però passa a tot arreu. També passa a l'hipocamp, que és una altra regió cerebral alterada amb aquests pacients, també. I no només això, sinó que si comparo l'Alzheimer, que és la demència clàssica, amb altres demències, com en costos de Lewy, la demència que també passa al Parkinson, o la demència que comença a passar amb el síndrome de Down, perquè ara les persones amb síndrome de Down, per sort, poden viure més anys i comencen a tenir Down, però comencen a tenir demència abans, als 50 anys, en aquest sentit, doncs si mirem, a nivell epigenètic hi ha quelcom comú, tenen una pèrdua de les senyals epigenètiques comuna, hi ha un tronc, això és molt similar al càncer, el càncer té un tronc, aquest tronc és que són cèl·lules que no moren, que s'escapen, que s'alimenten de la sang, és el mateix, les demències, totes les demències tenen un tronc comú i després cada una d'elles té unes peculiaritats, això sí, però hi ha un tronc comú que es pot veure amb unes alteracions epigenètiques concretes. Dir-vos també, i ara si acaba aquesta última part, ja que a part de tot que he esmentat, us vull transmetre la idea de que el genoma és molt important, evidentment, però no és el llibre de la vida, és un capítol de la vida. El segon capítol, evidentment, és l'epigenoma. L'epigenoma dona sentit al genoma. Us he posat exemples d'identitat cel·lular, tissular, personal, d'espècie i de malalties. Per tant, és molt important tenir aquest epigenoma. Aquest epigenoma diferent és diferent per teixits, canvia amb l'edat, entre espècies, i entre espècies, per posar un exemple, per exemple, hi ha gens que tenen que veure amb la parla, que els humans tenim aquest gen desmetilat, podem dir activat, i altres primats el tenen inactivat. Això, per exemple, ens permet ajudar-nos en la parla. I viceversa, perquè, per exemple, el ximpancé i nosaltres compartim un gen, el genoma és mateix, la seqüència genètica és idèntica, però aquest gen el tenim nosaltres inactivat per metilació i ells els tenen activat, els ximpancés. I aquest és un gen que té a veure amb un receptor de l'olor. I això és important perquè el ximpancé necessita discriminar si una fruita és verinosa o no i nosaltres ja no ho fem. Ja fa uns quants segles que no ho fem. Fa mil·lennis que no ho fèiem.
però ara no ho fem. I la segona forma d'inactivar aquest gen és epigenèticament. Fixeu-vos que el gen no està mutat. I això ens permet tenir l'avantatge de que si un dia se'l necessita, no? Imagineu una gran catàstrofe, que hem de tornar tots als boscos, hem de tornar tots a anar més o menys despullats buscant les fruites, encara podem usar aquest gen. Si passen molts anys, mil·lennis, el gen ja no podrem usar-lo, perquè el gen estarà altament mutat. D'acord? Però encara hi ha uns gens que estan a aquesta frontera. Per això un dia hem de tornar als boscos. Ara acaba així, amb aquesta diapositiva, dient que l'epigenètica també és molt important a l'envelliment, per ser correcte, i per, potser per, també per alentir-lo, alentir l'envelliment. I vam estudiar nosaltres com canvia l'epigenoma des del naixement a la vellesa, estudiant nens que acabes de néixer, 50, persones de 50 anys, i més de sobre de 90, i el que es veu és que quan passem d'un nen acabat de néixer, una persona de 50, a una persona per sobre de 100 anys, passem del blau fosc al blau clar, no és bo, això no és el vi, no és bo, el que està passant aquí és que anem hipometilant el genoma. Es va desconfigurant el nostre epigenoma. I això s'associa a expressió il·legítima de gens i també a malalties. I recordem que hi ha un extrem d'envelliment humà. Un extrem d'envelliment humà és el de les progèries. Aquests nens que tenen envelliment prematur, aquests són nens que tenen 8-9 anys. Però si tu els mires, és l'aspecte de 80-90, no 8-9, 80-90. Quan fem una foto dels seus epigenomes, els seus epigenomes estan dient que tenen 80 anys. 90 anys, no tenen 8 anys, tenen 80 anys. L'epigenoma és típic d'una persona de 80 anys. Per tant, l'epigenoma també pot fer servir, pot fer servir-se com una mesura de l'edat biològica d'una persona. Edat biològica contraposada a la cronològica. Aquests nens tenen una edat cronològica de 8, però biològica de 80. Però també seria interessant, i estem fent aquest test, un test que es diu EPH, per predir l'edat biològica nostra. Perquè nosaltres, uns de vosaltres, o jo, uns de vosaltres podeu creure que teniu 19 anys, o 17, o 20, o 21, però en realitat teniu 25. Per què? Les males conductes, els hàbits tòxics, fan envellir el genoma. I l'epigenoma abans. Per tant, és un predictor. I no sols això, perquè aquí encara, si tens 18 i tens 25, no passa res. Però si tens 70 i el teu genoma, el teu epigenoma et dius que tens 95, doncs et queda un estiu, bàsicament. Perquè els humans, a nivell de cromosomes i genoma, físicament no podem viure més de 125 anys. Una cosa física, dels cromosomes. L'única forma seria tocant els cromosomes, canviant i ficant cromosomes nostres o altres espècies. Que potser es farà, perquè les tècniques d'edició genètica, però sense tocar-lo no es pot viure més. Per tant, aquest test no serà un test sol de predicció d'edat biològica, sinó potser també serà un test que permetrà mesurar esperança de vida. De quants anys es queda en aquest planeta cadascun de nosaltres. És un test interessant també perquè canviant els hàbits et permetrà millorar. Per tant, hi ha un marge d'esperança que s'hauria de transmetre. Acabar aquí, aquesta diapositiva, dir-vos que la genoma, molt important, però que hi ha per sota, extremadament important. I aquí hi ha treball per a moltíssimes generacions. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Manel, per la teva magnífica conferència. Si us sembla, passem al torn de debat. Veiem que els estudiants de la Universitat de Vic teniu un formulari que haureu de respondre i abans no marxem, ja el deixareu en una caixeta que tenim a la sortida. Vale? Els que esteu aquí davant el podreu deixar aquí a la taula nostra, si voleu. Per tant, passem al torn de debat. Us demanem, sisplau, que aixequeu la mà, se us entregarà un micro i podeu formular la pregunta. Endavant. Hola, bon dia. Al principi de tot, has xerrat sobre el cas de l'ovella d'oli, has xerrat sobre el cas de la clonació i bueno, m'agradaria demanar-te a veure si amb l'epigenètica, tu creus que d'aquí uns anys es podria arribar a clonar un ésser viu? O una persona, un animal... Sí, sí. Clonar un ésser viu?
ja l'hem fet i s'ha fet moltes vegades. Es pot clonar, per exemple, una vaca que produeixi una llet bona, un toro que sigui un bon semental. Es pot clonar moltes coses, es poden clonar gallines, porcs. Hi ha problemes a vegades amb aquests animals, moltes vegades perquè no s'obté l'animal desitjat al final. No? A part de que moltes vegades no és viable, sinó que moren durant l'embaràs. Però al final, a vegades podem aconseguir quelcom que s'assembla bastant al que volíem obtenir. Evidentment, això no s'ha fet mai en humans i ho trobo complicat que arribi a fer-se. El que sí que podem fer és que aquest procés de clonació amb aquests animals, que es fan sobretot per motius industrials i agrícoles, siguin el més segurs possibles. Anem a dir que, a part de que l'ADN sigui el mateix, que epigenèticament sigui el més segur possible. A nivell d'humans, el que sí que també estem intentant fer, que no és clonació, però té a veure molt amb les tècniques de fertilització in vitro i la fecundació assistida, perquè sabem que moltes vegades l'embaràs no tira endavant, a part que hi ha embaràs múltiple, i moltes vegades estem veient que a vegades en aquests nens hi ha cert grau una mica superior d'obesitat, diabetes tipus 2, i algunes malalties de la impronta genètica. D'acord? Són alguns síndromes com de Prader-Willi i Angelman, que tenen a veure amb l'epigenètica. Per tant, més que la clonació en aquest cas humana, jo voldria que estigui segur que tots els nens que estan naixent així, tots van bé, perquè la seva tassa d'unes malalties és una mica superior a la resta de la població. Intentar estar segur que tots aquests nens van bé i que la seva descendència també va bé. Estic aquí. Ah, perdona. En referència a l'últim que has dit sobre l'esperança de vida, si aconseguíssim controlar els factors que fan que hi hagin més factors epigenètics o menys epigenètica, voldria dir que si els controlem podríem augmentar molt més l'esperança de vida, o sigui, aconseguir, entre cometes, la vida eterna si també aconseguim controlar els telòmers i les altres malalties. Sí. Aquesta curiositat, hi ha un club que es diu el Club Matusalem. El Club Matusalem és un grup mundial de gent que creuen que morir és una malaltia. Morir és una malaltia. No, no la malaltia porta la mort, sinó que morir és una malaltia. Evidentment això no és cert, perquè això passa en altres espècies i és normal. Morir forma part de la vida, precisament això és la gràcia en el procés. El que sí que volem és morir com més tard millor i com més qualitat de vida. Perquè és molt important. Avui en dia també els metges cada cop es pensa més en la qualitat de vida, perquè tu pots fer rècords de viure 95 anys, però estar 20 anys amb una demència no té cap sentit, això. No té cap sentit. Per tant, és qualitat de vida i augmentar el temps de vida. Podem ser immortals? Jo primer respondré que ja som immortals, en part. Alguns, com a mínim. Som immortals a la descendència. Això és la immortalitat. La nostra descendència, encara que es va diluint, no anem diluint-nos cada cop, evidentment, però som immortals en la descendència, en aquest sentit. La meva esperança és que cada cop més gent arribi a edats molt més avançades a una bona qualitat de vida. Això jo afirmo on vulguis. Com he dit, humans, homo sapiens, són 125 anys per una cosa física del comptatge. El nostre rellotge va comptant en cada lliure celular. Sol tocant coses, com les parades de l'home, tocant altres coses, podrem augmentar aquesta xifra. Això esperant, a més, que no hi hagi cap tòxic extern que faci que la xifra s'acceleri. Jo crec que veurem cada cop una societat en la que més envellida, ho estem veient ja, més envellida, perquè estem vivint més temps, les dones catalanes són les que més viuen d'Europa, en aquest sentit, això és conegut, això també degut a coses que són molt més senzilles que la genètica, que és la salut pública i universal i que arriba a tothom, coses com aquestes, les campanyes de vacunació, que la gent no mori a la infantesa, la floració de l'aigua, són coses relativament senzilles, no? En altres països la gent mora d'una diarrea i moren molt joves, estem parlant de deshidratació, aquí morim d'altres malalties. Per tant, augmentant tot això, la salut pública, aquest coneixement genètic, sí que podem fer que més gent arribi a estades avançades. Això, a més, s'haurà de canviar coses socials com l'edat de jubilació, perquè avui hi ha gent amb 70 anys que estan perfectes i volen treballar, i no poden treballar per motius legals. I altres, viceversa, no volen treballar, però alguns volen treballar perfectament. Per tant, això també canviarà molt i cada cop hi haurà més gent activa a edats més avançades. Hola, i volia preguntar-te que hi ha gent que assegura que quan es pateix alguna malaltia com el càncer
l'actitud i l'estat d'ànim del pacient és clau per la seva curació. És cert? I en cas que sí, podria tenir alguna explicació epigenètica? Sí, aquest és un tema que em pots imaginar-te molt controvertit, polèmic, i que els estudis científics són difícils de fer, igual que els estudis d'alimentació són difícils de fer a vegades, amb aquest tipus de coses. Anem a dir que l'estat emocional s'ha relacionat amb un estat immune i també un estat hormonal. I tenir una bona immunitat i tenir un bon estat hormonal, una descompressió hormonal, a nivell d'estrès, estrès hormonal, no estrès, estrès hormonal, poden associar-se a una millor supervivència. Ara bé, si tu mires, hi ha tants casos d'aquests, tu mires, i tu ho veus, tants casos que dius, m'he trobat, dius, lluitaré fins a la malaltia, fins al final, i moren en un mes. I després gent, oh, estic fatal, estic morint-me, i porten anys amb el càncer. Per tant, clar, és difícil de dir, estudis són molt complicats de fer. Hi ha un estudi que a mi m'agrada personalment, és un estudi que a mi m'agrada, és que es va comprovar la supervivència del càncer en la gent que pregava i resava versus els que no ho feien, d'acord? Moren igual, el percentatge és el mateix. És un estudi aquest que és més matemàtic en aquest cas. No vol dir res això, no vol dir que existeix Déu, no és res a veure, però simplement resar o no, no diferència en aquest sentit. Per tant, és complicat. La resposta és molt complicada. Si succeeix, tindria que veure, com he dit, amb l'estat immune i hormonal. I que evidentment deixa una empremta epigenètica, aquests estats, evidentment. Hola. Vostè avui ha parlat sobre quan van passar gana a Holanda i ha dit que els que van aprendre a sobreviure amb molt poc menjar després es van tornar grossos. Sí. Però en el llibre també menciona que hi va venir alguns que encara que mengessin i mengessin, no engreixaven. Com pot ser que a sota de les mateixes circumstàncies, depenent a quin trimestre de l'embaràs, sí, sí, les conseqüències siguin diferents? Té a veure en quin punt de l'embaràs es produeix la modificació. Hi ha modificacions que es produeixen abans i altres després. I això fa que la resposta al menjar sigui diferent, si t'ha arribat abans o després la marca química. Alguns d'ells tenen que veure, per exemple, la diferència entre elles va ser el insulin growth factor 2, el factor de creixement de la insulina número 2, d'acord? Que la insulina té que veure amb l'obesitat i tot això. Doncs una metilació diferent va provocar aquestes diferències. Crec que no ho explico aquí perquè se'm va acordar després. Hi ha un altre gran setge que va ser a Stalingrad. Ara, com es diu Leningrad, ara és Leningrad, Sant Petersburg, ara es diu Sant Petersburg, no? La Segona Guerra Mundial. Allà també va ser el mateix, els nazis, en aquest cas, va ser al revés, van fer el sitio a la ciutat, però els soviètics els va fer fora, però els americans no van arribar, la xocolata no va arribar a aquella banda. Aquells van quedar prims, la millor d'ells van quedar prims, i són una generació de gent prima russa que va sortir d'aquella època, d'aquell setge que va ser molt diferent a l'altre, on el plan marxa de la xocolata va arribar. Allà els russos van continuar menjant el que menjaven. Com han influït les TIC? Com han influït les TIC als estudis genètics? Les tecnologies de la informació i comunicació. Sí, a veure. Sí, perquè vostè parlaves dels TICs que dels TOCs, del trastorn de la obsessió compulsiu. Sí, no, els TICs. A veure, nosaltres, una cosa que cada cop està canviant molt, fins i tot encara avui, per molta gent, per la gent veritablement que no ha tingut aquesta formació actual moderna, els científics encara el veuen com la persona que està ell sol, en un laboratori, amb un microscopi, sol màxim, i avui en dia molta investigació es fa en xarxa. Es fa en xarxa i es fa quasi online, podem dir, amb investigadors d'altres bandes, compartint dades. És molt important compartir dades. O sigui, al meu laboratori, ara jo contracto físics i matemàtics que no havia pensat mai que contractaria en el laboratori. Fem-me controlar doncs, els biòlegs, si venia un metge per sort, o químics, perfecte, farmacèutics, però ara comença a necessitar aquesta gent, i enginyers. I per què es necessites? Perquè hi ha coses que tu no saps i que se't demanes, per exemple. Estem parlant, amb un genoma estem parlant de 6.000 milions de punts d'informació, d'acord? I 6.000 milions que cada un d'ells té una varietat d'aproximadament 10, de 6.000 milions a la 10, d'acord? En un pacient, en un teixit d'un pacient. Si diversos teixits, cada teixit té els seus patrons. Per tant, hi ha molta informació que necessita ser processada.
hi ha algú que processa informació, no se l'amagatzemi, sinó que la processi i que l'interpreti i que la digereixi per un professional sanitari que no està acostumat a fer servir aquest tipus d'informació. Per tant, cada cop es fa més, cada cop tenim més dades genòmiques, compartides, amb xarxa, i ha suposat un canvi molt important. El científic de la bata blanca, el científic que està davant de l'ordinador i les noves tecnologies. Aquí davant tenim una. En el llibre menciones que el que depèn una abella reina d'una abella normal és una marca epigenòmica. Llavors, creus que podríem reproduir la població de les abelles que estan en cap a baix, donant-li aquesta marca a una abella normal i fer una nova colònia? Sí, no ho sé. Es pot intentar, com a mínim, perquè com sabeu, és un tèrio, les abelles, que hi hagi abelles. Les abelles són claus. Són claus en moltes coses que no pensem, en el menjar de les persones, no en menjar mel, sinó que depèn de la mel i de les abelles, i del que fan les abelles. O sigui, si falten les abelles, tindrem problemes també, tindrem problemes importants d'alimentació. Per tant, totes estratègies perquè hi hagi més i es puguin mantenir, seran benvingudes. Es pot intentar, es pot intentar. Hi ha formes de fer-ho amb l'alimentació. No s'ha fet en abelles, però s'ha fet en agricultura, en tomàquets, per exemple. Pots tenir tomàquets bonics, bons, més nutritius, canviant l'epigenètica sol. Això es fa. També es fa amb melons i taronges. També. Això sí que es veu. Això s'està fent amb blat de moro. El blat de moro s'està fent canvis epigenètics. No són genètics, no són organismes genèticament modificats, en aquest sentit. Són epigenèticament modificats, perquè siguin, va dir, més nutritiu i més resistents també a microorganismes. Allà de la Melfa. Aquí. Què creus que ha de tenir un bon metge? Quines característiques hauria de tenir? Sí, precisament l'altre dia estava pensant per això, per un reportatge que vam fer sobre els bons metges. Jo crec que el bon metge ha de tenir... El bon metge, hi ha molts metges, no? Perquè hi ha molts tipus de metge. Si parlem del metge de forma clàssica, que és el metge que veu un pacient davant seu assegut a la consulta, que és un metge clàssic, anem a dir, en aquest sentit, que el metge d'atenció primària, que és la peça clau del sistema, jo crec que ha de tenir dues coses. Primer, coneixements actualitzats. Coneixements actualitzats, ha d'estar al dia. No per estar a una consulta en un lloc petitet, has d'estar al marge de tot. Coneixements actualitzats. I segon, una empatia amb la persona que està rebent davant. És a dir, nosaltres no podem ser una mica com el carnisser, que ja quan veu la peça de carn penjada no pensa en la vaca. Quan veus una persona davant has de pensar que és una persona que té una malaltia. D'acord? No, la malaltia és una persona que té una malaltia. Aquest concepte és molt important. Perquè a vegades hi ha molts pacients que parlar-los amb ell ja és mig tractament. I això és així, i més barat, a més, i és mig tractament d'aquests pacients. Hi ha molta malaltia crònica que parlar amb ells i ser escoltats és molt important. Per tant, coneixements actualitzats i una empatia amb el pacient. És molt important. I a més, el pacient ha de donar-li el que necessita. Jo crec que la medicina paternalista està evitant-se cada cop més i cada cop s'ha de tendir a donar al pacient el que vol. Hi ha pacients que volen saber tot, tota la seva malaltia. Si volen saber tot, ho sabran tot. Hi ha pacients que no volen saber res. Si no volen saber res, crec que no hi ha que dir res. Hi ha que dir en funció d'això. Tu la teva praxi mèdica l'has de fer la millor qualitat possible per aquell pacient donar el millor tractament. Però, per exemple, la informació crec que és quelcom que depèn molt del que vol el pacient rebre. Bon dia. Soc aquí. Gràcies, en primer lloc, pel teu llibre. Hem après molt. A mi el que m'interessa saber és sobre les demències en la tercera edat. Sí, sí. En el seu llibre vostè diu que, bueno, pel que jo tinc entès, l'epigenètica sempre són factors externs, no? És per factors ambientals, i voldria saber com, si pels nostres hàbits, com podem prevenir l'Alzheimer o aquest tipus de malalties. Sí. Gràcies. A veure, l'epigenètica no sols és externa, hi ha epigenètica interna. La interna és la que es defineix com a espècie. Defineix el cor, el cervell, i defineix el budell i la bufeta. És la interna i permet funcionar els òrgans. A part d'això, hi ha una epigenètica modificable externament per factors externs.
En el cas de les demències, per exemple, les demències, no sabem quina és la causa. Sabem les conseqüències, sabem què està passant a nivell de les cèl·lules. Més o menys sabem coses que passen, però no sabem si hi ha una causa externa de la mateixa. Es creu que perquè vivim més temps hi ha probabilitat de que tinguem més demència. Es creu, però són creences, són hipòtesis, es creu que la demència és el preu, això és una curiosa, és el preu que estem pagant els humans per viure més temps. Com si el nostre cervell no estigués preparat per viure 90 anys. Com si el nostre cervell estigués preparat per morir abans. Però com vivim més temps, doncs comença a desarreglar-se. El nostre cervell evolutivament encara no està preparat per això. Però com hem avançat tant i aconseguim viure tant de temps en això, el nostre cervell encara no està adaptat. És una teoria que existeix, no cap base. O sigui, en bases, però és una teoria que és prou atractiva, com a mínim. I després, el que sí és important saber és que tractaments contra la demència avui no hi ha, veritablement. A mi em preocupa especialment aquest tema. Perquè, com he dit, curem el 60% dels càncers, però no curem ni una demència. I amb prou feines podem enlentir-les, que quan te la diagnostiquen de forma primerenca vagin més lenta. D'acord? Hi ha alguns fàrmacs epigenètics a nivell de les histones que estan començant a demostrar que són capaços de tornar memòria. Tornen memòria. Primer punt, està molt bé. Com a mínim són capaços de tornar memòria, que és una, dintre del quadre immens que hi ha de la demència, és una de les parts. Si poguessin tornar memòria ja seria molt. És a dir, si la dona malalta pot reconèixer la filla, per la filla ja seria molt. També per la mare, però també per la filla. O sigui, aquest reconeixement, aquest tipus de coses. Per tant, espero que aquests fàrmacs siguin útils en el futur. I una altra cosa que parlaves d'actituds que es poden tenir per intentar prevenir, encara no ho sabem. Sabem que l'exercici físic moderat ajuda. Sabem que sembla que una dieta no massa rica en greixos ajuda. Ajuda. Sabem que l'activitat cerebral ajuda. És a dir, com més amb l'Alzheimer, t'imagina't que tu tens l'Alzheimer i tens dos neurones que estan mal connectades perquè per la neurona i per la glia, la cèl·lula que les envolta, i per això apareix, però no pot connectar-se. Però si tu en la teva vida has desenvolupat una altra neurona que parla amb aquesta, encara que aquesta se't mori, o per l'Alzheimer, aquesta encara connecta amb aquesta neurona i encara tens. I aquestes dendrites, aquesta xarxa neuronal, s'ha de practicar, és com els músculs, com els gimnàs practiques músculs, però el cervell també s'ha d'anar practicant per tenir moltes connexions, que també és millor, perquè si t'espatllen dos o tres encara tens una que funcioni. En aquest sentit, això potser podria enlentir, però aquesta activitat cerebral es creu que ajudaria a enlentir el procés també. Tenint en compte que les marques epigenètiques estan situades a l'ADN, tenen una manera diferent de replicar-se de l'ADN o quan es replica l'ADN també es repliquen aquestes? Sí, tant les marques de l'ADN epigenètiques com les marques de les proteïnes que envolten l'ADN, les marques d'histones, totes es repliquen de forma, es diu, semiconservativa. És a dir, la meitat, com l'ADN es divideix una cadena cap aquí i la cadena cap allà, aquestes emporten unes histones, emporten les altres, la maquinària veu que aquí està metilat, quan fica l'altra cadena, ho fa igual que l'altra. I si veu que és la histona acetilada, la acetila igual que l'altra. Per tant, es replica, podem imaginar, de forma molt similar a com fa la seqüència de nucleòtids, d'ACGT, de forma similar. Sí. Com creus que està influint la contaminació a l'epigenètica? Bé, la contaminació és quelcom que és preocupant, sobretot perquè avui en dia bona part de la població del món occidental està vivint en grans urbes. Veritablement hi ha una despoblació als pobles petits, això està claríssim, és claríssim que està veient-se, i una concentració a les grans ciutats. I, efectivament, la contaminació molt important en les grans ciutats avui en dia, ja no són les fàbriques, però les fàbriques acostumen a ficar-se fora allà, sinó és la contaminació dels cotxes i les motos. I això també hi ha motius econòmics aquí claríssimament. Jo crec que estan fent-se cada cop polítiques més actives i cada cop hi haurà més. El canvi del cotxe, d'abandonar el dièsel, passar el cotxe a gasolina i del gasolina al cotxe elèctric és quelcom que és inevitable, per motius ja eventualment econòmics també, però per motius de salut, i cada cop hi haurà més. I que hi hagi àrees peatonals al centre de les ciutats, ja ho dirà tothom.
ara és patronal al centre de la ciutat. Això no es podrà entrar mai en cotxe al centre de la ciutat, entre uns anys. Recordem que aquest fa tres anys ja, que l'OMS per primera vegada va reconèixer la contaminació atmosfèrica com una causa de malaltia, com a malaltia de càncer, per exemple. S'ha reconegut ja. Igual que no està reconegut que els mòbils causin cap malaltia, per exemple, amb tumors cerebrals, que és una cosa que la gent parla, o la telefonia, això no està reconegut encara per l'OMS, no sap. Aquest cas està reconegut. La contaminació està associada a risc de càncer. Vale. Les rates topodesnudes viuen al llarg de 30 anys, més o menys, i no presenten envelliment. Pot ser per epigenètica? Sí. Aquestes rates que has mencionat... Jo tinc un projecte, m'he aconseguit fer-lo aquest projecte. Era molt difícil aconseguir les mostres, anem a dir-ho així. Hi ha unes rates especials que viuen per sota la terra i que són mig cegues i són molt lletges, a més, tenen un aspecte molt desagradable, que tenen una longevitat superior a l'esperada i, a més, tenen menys càncer del que li tocaria. Es creu que això és degut a mecanismes genètics i epigenètics, els dos. Com mirem el seu genoma, té un genoma que ja està produint una proteïna específica per defensar-se de les lesions que estan succeint en aquell ambient. Per tant, ja té una genètica molt especial, diferent de d'altres rossegadors, diferent ja. Per tant, així epigenèticament, que no se sap, però segurament sí. Precisament volem fer un estudi, però no hem pogut fer-lo. Aquest estudi volíem fer-lo precisament d'estudi per demostrar això, que també ajudava epigenèticament. Aprofito per dir una altra cosa interessant. Sempre que hi ha productes varis, anticàncer sempre, hi ha un producte que està basat en el cartílag del tauró, un clàssic d'això, perquè els taurons no tenen càncer. Els taurons tenen càncer com tothom. Tots els animals tenen càncer, tots els animals. Simplement que si tu ets un animal que mores molt jove, doncs no tens càncer, no tens temps. Igual que els humans, quan moríem d'una infecció, als 15 anys no teníem temps. Però per exemple, els animals en captivitat, i que viuen molts temps, tenen càncer. Els animals domèstics tenen càncer. Els nostres gossos tenen càncer de pulmó. Normalment és pel seu amo que fuma. Tenen càncer de pulmó, per tant, tenen els nostres tumors. Els animals domèstics, en fet, tenen les nostres malalties. Hi ha la diabetes, les nostres malalties, també. Passem a l'última pregunta. Aquí on estàs tu, Cristina, que has entregat el micro, sisplau. Com creus que evolucionarà l'epigenètica d'aquí 20 anys? I com podria ajudar a la humanitat en curt o llarg termini? Home, jo crec que l'ajuda és que ara que ja és una disciplina que té una base sòlida científica, és que s'incorpori junt amb les altres. Fins i tot la base genètica de les malalties ha costat d'incorporar, i costa encara, hi ha reticències, però jo crec que genèticament ja comencem a entendre molt bé les malalties, ja s'incorporen amb els tests diagnòstics i també amb fàrmacs, i a poc també ho fa l'epigenètica. El fet d'haver aconseguit des del laboratori que s'aprovessin per les agències europees i americanes, en el nostre cas hem aconseguit aprovar dos fàrmacs i dos tests epigenètics pel seu ús en oncologia, en aquest cas, contribueix a aquesta tendència. I com serà el futur? Bé, hi ha moltes coses que són possibles i que ens interessen. Per exemple, una cosa que a mi m'interessa molt és l'adaptació de l'epigenoma a condicions extremes. Pot ser radiació. Hi ha animals que viuen en radiació, els agrada viure en radiació. Tenen una epigenètica especial, que es permet sobreviure, segurament. Hi ha animals que li agrada viure a mitjans de pH molt àcid, molt bàsic. Això m'interessa, com s'adapten, perquè no sabem com serà el món, però hem d'adaptar-nos. I l'adaptació epigenètica al viatge a l'espai, això és apassionant, és una disciplina apassionant. Quan haguem de viatjar més lluny d'on estem ara, necessitem adaptar-nos a aquests ambients. L'adaptació epigenètica a l'espai i a la ingravidesa, és un camp futur. I a nivell tècnic, una cosa que està començant ara i que serà un gran boom, no només l'epigenètica de l'ADN i l'epigenètica de les proteïnes, sinó l'epigenètica de l'ARN, de l'àcid ribonucleic. Aquí és molt important i no sabem quasi res d'això. L'ARN es pot metilar, però també es pot metilar a una altra posició i es pot canviar moltes bases. Això està altament regulat i ho sabem què passa amb bactèries, sabem què passa amb plantes, per tant també passarà amb cèl·lules de mamífers i en nostres. I això és un camp de molt interès. Ja tenim un parell de dades que hem demostrat que és important en un tipus de leucèmia i en un tipus de càncer de pulmó. També és una disciplina molt important i que també tindrà fàrmacs, proves diagnòstiques, etc. Això es diu l'epitranscriptòmica, l'epitranscriptoma. Serà un camp molt interessant.
Perfecte, moltíssimes gràcies. Ara li donarem la paraula a la doctora Marina Geli, coordinadora del Centre d'Estudis Sanitaris i Socials de la Universitat de Vic, perquè ella ens faci una breu cloenda. I també us demanem que quan acabarem, si us sembla bé, fem fotografies de grup, perquè tenim l'oportunitat de tenir el doctor Esteller amb nosaltres, de manera que, si voleu, fotografies de grup, sortirem de manera ordenada i l'Olfat i la Cristina us acompanyaran aquí fora al passadís on farem unes fotografies. Li donem la paraula a la doctora Marina Geli. Gràcies per estar aquí. Moltes gràcies, doctora Oliveres. Sempre és un plaer i una estimulació escoltar el doctor Esteller, perquè heu tingut aquesta oportunitat i jo crec que la Universitat de Vic li ha de rendir, diríem, un homenatge, un agraïment, perquè és un conferenciant i un professor fixe ja, te podrem posar en plantilla, perquè segurament és la persona, diríem, de més rellevància internacional que més ha vingut els últims anys. I per tant això, heu de pensar que és una persona que té un compromís en Catalunya, quan, i sé perquè ho dic, que té cada dia moltes ofertes a nivell internacional. I aquest és un element molt important que, a part de ser un gran científic, un gran divulgador de la ciència, us he vist com volíeu que us assignés el vostre llibre, perquè aquest és una construcció de quelcom que tant a la universitat com en el batxillerat, que sou estudiants dels dos casos preuniversitaris i universitaris, hem de construir, que a vegades està una mica en crisi, el pensament crític i el pensament científic. Hi ha un punt de relativització de la ciència. I això que algú preguntava per allà darrere, si les TICs milloren la ciència, per descomptat la milloren d'una manera extraordinària, però també construeixen això que es diuen els memes, les construccions culturals a gran escala que ens globalitzen, i a vegades a dintre aquesta, això que es diu la memesfera, acabem relativitzant la ciència. No us deixeu encomanar per aquest virus, sisplau, i heu de fer molts factors protectors, perquè us n'heu adonat de com parla el doctor Esteller? Quina emoció hi posa? Passió, ho heu vist? És quelcom que s'aprèn o no, que és el plaer de la ciència, de voler saber, de qüestionar les coses, de fer les preguntes que heu fet per buscar respostes. Aquest és segurament l'element més important de l'educació, perquè a més té a veure amb les neurociències, això que deia. Nosaltres ens moguem, entre moltes altres coses, diríem, endorfines, i per tant el plaer de saber que la ciència t'estimula és quelcom que ho tenim codificat en el nostre neocòrtex, en la nostra escorça cerebral. I ell, per descomptat, no només ho té, sinó que en la seva divulgació científica ho transmet. Dos qüestions que volia comentar. L'epigenètica, nosaltres som, per tant, genètica i epigenètica, epigenètica interna, que ens està permetent explicar bastantes malalties, les més rellevants, no ha tingut temps, però també la inflamació celular, com la inflamació celular té un tronc comú entre el càncer, l'envelliment i la malaltia vascular. Per dir que aquests són tres elements que fan grans blocs de malalties. I això permet, perquè es barregen aquests investigadors, els que fan demències, els que fan malaltia vascular cerebral, ictus o cardíaca o diabetes, malaltia metabòlica, síndrome metabòlic, o bé els que fan càncer o malalties minoritàries. Aquest és un element de l'epigenètica extremament important. Però la segona, que també és un element a mi em sembla rellevant, que la ciència ens permet descartar el determinisme social. No, que no és menor això, No és menor. Perquè podríem haver arribat a la conclusió que la nostra genètica i la epigenètica interna, més a l'entorn que visquem, no ens permet fer modificacions. L'epigenètica externa, els factors externs, que són i han d'apoderar les persones perquè els coneguin i els puguin practicar, acaben fent modificacions de la nostra salut i de la nostra malaltia, de la nostra capacitat relacional per la feina. I això és així. I els mecanismes epigenètics ho estan explicant. Com no només per si visquem els més anys amb millor salut, sinó com ens relacionem amb els altres,
perquè estem tots interrelacionats i aquesta identitat que parlava el doctor Esteller, identitat molecular, identitat celular, identitat de teixits, identitats humanes, identitats poblacionals o generacionals, té que veure amb que necessitem gent com vosaltres capaç d'investigar a gran escala per com nosaltres acabem amb el determinisme genètic i el determinisme social. I vull acabar amb un filòsof, i diu que tenen a veure els filòsofs, sí, tenen bastant a veure, perquè els filòsofs en general no saben com explicar cel·lularment les coses, però intueixen. I per tant, Ortega y Gasset fa bastants anys ja, que és un filòsof i un assagista, deia jo soy jo i mi circumstància, però només sabem aquesta part, però deia una altra cosa, que deia, això s'acaba, no s'acaba aquí aquesta frase que és molt coneguda, deia, si no la salvo a la circumstància, a ella només salvo jo. Penseu que el doctor Esteller i els grups de bigenètica internacionals estan intentant interpretar com les circumstàncies, com els nostres comportaments, com l'entorn, la contaminació entre ells, no? Està afectant l'expressió, l'ortografia de la salut, de la malaltia, de les relacions humanes, etc. I aquest és un element molt important que des del presocràtic, Heràclit, és a dir, des de molts anys abans de Jesucrist, els filòsofs grecs, fins ara, estaven intuint, per dir-ho així, que és el que fan, la filosofia. Ara tenim aquesta base científica per al que vosaltres en formeu part, la comunitat científica ha de ser generalitzada, més enllà dels que us dediqueu a la recerca científica. Per tant, invertim en pensament científic, invertim en ciència, perquè probablement trobarem les claus també de ser més humans. Moltes gràcies, doctor Esteller. Perfecte. Donem per acabat. Sortim a fer fotografies de grup, si us interessa, amb el doctor Esteller.